Andres! Chusma! Andres! Chusma! Privatitza el massa! Passa, què passa? Que privatitza el massa! De puta! Passa! Lladra! La terra no és vostra! Lladra! La terra perquè la treballa! Molta corbata! I molt poca vergonya! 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 Mercenaris! No som funcionaris! Som mercenaris! No som funcionaris! Som mercenaris! Gossos d'esquadra, guardians del capital! Gossos d'esquadra, guardians del capital! Gossos d'esquadra, guardians del capital!